saludar a tot l'equip de la sindicatura d'Igualada i també el Santi Simó, que ha sigut una persona imprescindible també per fer una jornada com la que avui venim a presentar. Benvinguts a Igualada, al Rec d'Igualada, un nom que ja és conegut arreu de Catalunya per les diferents edicions que fem de quant a aquest espectacle de shopping efímer en un barri històric de la ciutat. Nosaltres som els inventors de l'economia circular. Fixeu-vos, fa 7 segles que en aquest barri es corteixen les pells per fer-ne articles d'utilitat, des de sabates, cinturons, bosses, i per tant, de les 12.000 vedelles que es sacrifiquen a Catalunya, imagineu-vos si aquesta pell no es pogués utilitzar, que l'haguessin de llançar als abocadors. Seria realment una despesa tremenda, i en canvi aquí a Igualada som capaços de fer en economia circular transformar un residu, un rebuig, en una cosa útil i que serveix a la gent, i per tant, quan parlen ara de l'economia circular, a mi m'agrada dir que nosaltres ja fa 7 segles que ho fem. Esteu a l'adoberia Vella, Vella amb B alta. És una adoberia que hem restaurat des de la nostra institució amb ajudes europees per convertir-la en el clúster de la pell. Nosaltres som la capital europea de la pell de qualitat. Totes les marques de luxe del món, Louis Vuitton, Hermès, Dior, Gucci, Prada, totes les que us imagineu, totes venen a comprar la seva pell de qualitat aquí a la nostra ciutat, ens hem especialitzat en això, i volíem un clúster, una seu que fos adient per tot el moviment econòmic que genera aquest sector econòmic, que és molt important, i tenim aquí també és la seu del clúster de la pell de Catalunya, i per tant que sapigueu que esteu en un lloc que té molta història, que aquesta recuperació que hem fet d'aquesta fàbrica, alguns direu, no està ben acabat això, no, sí, està perfectament acabat. Hem volgut preservar totes les ferides que aquest edifici al llarg dels segles, i per tant hem volgut mantenir l'esperit de tota una generació de persones que han treballat aquí i que en la fusta, en les bigues de fusta, en els maons i també en tot el paviment es noten aquestes ferides. Fins i tot a dalt de tot tenim un lloc que a mi m'agrada especialment, que és una mà de greix d'algun mecànic que devia eixugar-se amb la paret, i hem volgut mantenir aquell tros de guix amb la mà, amb el greix que està marcada, perquè és el pas de totes les generacions de persones que han treballat a la nostra ciutat, i és un orgull per nosaltres que sigui així. Dir-vos que avui estem per fer una jornada que jo penso molt encertada en l'àmbit de la innovació, i per tant penso que les noves tecnologies han vingut no per quedar-se, sinó per influir en la nostra societat, que és importantíssim que els síndics i les síndiques us formeu, i tots els vostres staffs també us formeu en aquest àmbit. Importantíssima la presència de la conselleria aquí per donar suport en aquest projecte, i dir-vos que sou síndics i síndiques, i equips també, lògicament, sou imprescindibles. Com seria la relació entre l'administració i els ciutadans sense aquesta figura? Seria més complicada, més difícil. Jo a vegades penso quina sort que tinc de tenir un àngel de la guarda com la Rosa, que és la persona que en moments de complicació màxima, quan l'administració no hem sigut capaços d'escoltar o d'atendre un ciutadà que està enfadat, indignat, té sempre aquesta comodí de la síndica que l'escolta amb paciència, l'atén i li explica amb criteri objectiu si té o no té raó. Aquesta figura és imprescindible. Jo no paro d'explicar, president, no paro d'explicar a tots els alcaldes que puc, en aquest cas com a president de la Diputació també, que és una figura que hauria de tenir tots els ajuntaments, i per tant no cal que els ajuntaments més petits es pot mancomunar, en parlàvem l'altre dia, però és una figura clau i necessària perquè una ciutat funcioni i funcioni més bé. A nosaltres ens ha passat que ara ja, pobra, la Rosa té una avalanxa de gent que ja no és d'Igualada, que la ve a buscar perquè és una persona que resol els problemes, no? I per tant, vosaltres que sou en la vostra nomenclatura, jo m'agrada dir-vos així, les persones bones, les bones persones que feu que aquesta societat funcioni millor. I fixeu-vos, en un món de la política tan complexa, tan complicada, tan embolicada moltes vegades, on hi ha tant de patiment, perquè també hi és, trobar persones que resoleu problemes realment és un luxe i és una joia. Jo vull que des d'aquí donar-vos un caliu, una abraçada de complicitat, que sapigueu que els alcaldes i alcaldesses a vegades no ho expliquem massa, això és com amb la teva parella, no diem prou que els estimem, no? Doncs sapigueu que avui jo, com a alcalde i com a president de la Diputació, us vull dir que us estimem, que gràcies per la feina que feu, que si no us ho diuen els vostres alcaldes, enteneu aquesta abraçada gegant que avui us faig com una... que després us faré personalment, enteneu-la com un gest de reconeixement a una feina ben feta, una feina necessària i imprescindible. Per tant, moltíssimes gràcies i benvinguts a Igualada.
I té la paraula ara la benvolguda, ben trobada i mai prou ponderada síndica municipal de Greuges d'Igualada. Rosa, tens la paraula. Il·lustre senyor alcalde, excel·lentíssim president de la Diputació de Barcelona, senyora Esther Manzano, directora general de Modernització i Innovació de la Generalitat de Catalunya, senyor president del Fòrum de Síndics i Síndiques i Defensors i Defensores de Catalunya, els locals, amics, amigues, benvinguts a Igualada. Avui tinc el goig de donar-vos la benvinguda a la meva ciutat, a la nostra ciutat. En el marc d'aquesta adoberia, l'adoberia vella, que no es diu així perquè sigui bonica ni perquè sigui antiga, sinó per una cosa molt més simple. El cognom del propietari inicial es deia Vella, concretament Vella Soler. I d'aquí el de l'adoberia vella, que moltes persones es confonen i es pensen que vol dir bonica, uns altres antiga i tot això. Doncs no. Igualada ha estat sempre coneguda per la seva indústria de la pell, com molt bé ens ha dit l'alcalde, i durant molt de temps també ha estat reconeguda per la seva indústria tèxtil i del gènere de punt. Actualment també té altres atractius. Té punts d'interès que val la pena conèixer i que són fruit de l'evolució i la modernització de la ciutat. D'això en són testimoni les dues sessions que es fan anualment del REC, que es fa precisament en aquesta zona i que tenen visitants de Catalunya, però en nombre espectacular. Si no heu vingut, de veritat, us recomano que vingueu un dia perquè és una zona en la que es pot trobar de tot. A nivell cultural, esportiu i d'oci també té una oferta variada, amplíssima, i jo us voldria convidar a que tornéssiu a venir, però per plaer, ja no per un dia de treball com avui, sinó per plaer i perquè ens coneguéssiu els igualadins. Precisament en les bosses que se us han donat, quan heu arribat, hi trobareu allà uns fulletons i uns llibrets en els quals hi ha les fotos d'aquelles coses i aquelles cases que més ens enorgulleixen. La gent d'Igualada és acollidora i, esclar, no podia ser menys, el seu ajuntament també. I, per tant, hem tingut la gran sort que des de l'Ajuntament se'ns donés tota mena de facilitats perquè avui se celebrés aquest 18è taller de formació del Fòrum de Síndics i Síndiques. El Fòrum, conscient de la importància que les noves tecnologies tenen en la nostra societat i que l'administració electrònica no pot deixar de banda de cap de les maneres les sindicatures locals, ens ofereix avui unes sessions que de ben segur seran profitoses i que l'experiència de la senyora Esther Manzano més endavant ens podrà avaluar. Us animo, doncs, amigues, amics, companyes, companys, a que participeu amb tota l'alegria i tota la disposició i benvinguts i moltes gràcies, moltíssimes, per estar avui aquí amb nosaltres a Igualada. Que tingueu una bona trobada. Molt bé, moltes gràcies, Rosa. Lluís, president, tens la paraula, endavant. Moltes gràcies, alcalde. Bé, abans de començar, i perquè no me'n descuidi al final, nosaltres també us estimem, alcalde. Nosaltres també us estimem, perquè la veritat és que us heu bolcat en aquest taller de formació. La veritat és que ens ho ha posat tot molt i molt fàcil. Ens heu cedit un espai tan acollidor i tan impressionant i tan, diguem, de la ciutat com és l'adoberia vella. I la veritat és que tot han estat facilitats i no tenim més que agraïment i dir-vos que, en fi, que estem molt reconeguts per tot el que heu fet pel col·lectiu dels síndics i síndiques locals de Catalunya. Bé, el Fòrum és una associació que cada vegada és més potent, va guanyant terreny mica en mica. Aquesta és una realitat, com bé heu dit, que s'ha de continuar desenvolupant.
la figura del síndic, del síndica, del defensor, defensora, cada vegada reconeix més com una eina molt important de cara no a ser, diguem, una oposició o un enemic de l'Ajuntament, sinó al contrari, no? Ser algú que ajuda, que intenta col·laborar i que intenta posar el seu gra de sorra per tal d'aconseguir que, mica en mica, l'administració vagi donant un millor servei als ciutadans i les ciutadanes, que, en definitiva, és del que es tracta, no? Aquest és l'objectiu final de tot. Aquest taller és una mostra d'una de les, diguem, dimensions estratègiques que té el fòrum, que és la formació. N'hi ha una altra que també és intentar homogeneïtzar al màxim possible els procediments i les maneres que tenim de treballar, perquè vulguem que no, cada un de nosaltres respon a una realitat municipal diferent, segurament també en un entorn administratiu que és variable segons els casos, amb uns reglaments que funcionen d'una manera no exacta a tot arreu i que, per tant, aquesta feina d'homogenització i d'uniformització que pretenem donar a través del fòrum és important. Però també ho és i molt la formació. Entenem la formació com segurament el principal atribut que se li pot assignar en el fòrum de síndiques i defensores i defensors locals de Catalunya i en fem unes quantes d'experiències com aquesta d'avui al llarg de l'any. Jo voldria recordar als companys que estan aquí i que aquest any ja tenim un programa de 4 activitats. Aquesta, la d'avui, és la primera, amb el tema de les noves tecnologies i les sindicatures locals. En farem un altre mes de juny a Rubí sobre el tema de la llei de segona oportunitat. En aquest cas tindrem la col·laboració del SICAC, que ens ajudarà també a plantejar el tema, orientar-nos, enfocar-lo, etc. El mes d'octubre, en el context del que és el Saló de la Fira Municipàlia de Lleida, doncs també farem un taller semblant al d'avui. I finalment, el mes de novembre, a Barcelona, tornarem a fer unes jornades de formació, que en aquest cas són 2 dies, és més complet, i el farem a la seu de l'Associació Catalana de Municipis per celebrar que hem signat un conveni amb ells l'any passat i que esperem que serveixi i que doni servei a tots durant molts anys. Gràcies, per tant, per haver-nos posat tan fàcil el poder fer avui aquesta sessió d'aquí, que tindrà 2 parts, una primera basada bàsicament en el tema de l'administració electrònica i el segon una mica del paper que hem de jugar els síndics mica en mica en aquest fenomen, diguem, que és una realitat inevitable, que és el de les xarxes socials. També parlarem una mica de com el síndic s'ha d'estar present en el Twitter i com està present en el Facebook i en l'Instagram i aquestes coses. I ho farem també d'una manera pràctica. Sembla ser que avui algú es batejarà aquí, alguna sindicatura es batejarà i ha pres el compromís que al llarg d'aquest matí sortirà d'aquí amb un compte de Twitter, sortirà d'aquí... Després ja veurem què farà, però de moment sortirà d'aquí amb això. Farem una pausa entre les 2 sessions, que són lleugerament diferents, i després, cap allà a les 2, farem la cluenda. De tal manera que a 2:45 puguem anar a dinar al Somiat Truites, que és aquest restaurant que possiblement molts heu vist al baixar cap aquí i que promet tant com aquest espai en el que estem ara fent aquest taller. O sigui que moltes gràcies, benvinguts, i espero que us sigui profitós la inversió que fareu en temps aquest dematí. Moltes gràcies, Lluís, president. I ara li passaríem la paraula a la senyora Esther Manzano, directora general de Modernització i Innovació de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Endavant, Esther, tens la paraula. Gràcies. Doncs Albert Einstein va dir que la bogeria més pura és deixar tot tal com està i esperar que alguna cosa canviï. Doncs bé, segons les paraules de l'il·lustríssim alcalde, del president del fòrum i de la síndica, hem vist que no van per aquesta línia. El que volen fer és coses, canviar coses perquè les coses realment canviïn. Doncs bé, si em permeteu, faré un viatge de que volem que coses canviïn. Ara simplificaré una mica. Quan va començar tot allò de l'administració electrònica, amb la llei 11/2007, jo recordo que la gran preocupació que hi havia a moltes de les administracions era veure quina plataforma havien d'implantar. O sigui, era la gran preocupació. No sé si ho recordeu, però era una preocupació molt profunda. I quan alguna persona deia no, si és que el que hem de fer és canviar els processos, que ha comentat ara el Lluís, deien no, hem de veure com estem treballant, no, això ara no toca, anem a veure quina plataforma és la que implantem i som-hi perquè ja tindrem coberta aquesta administració electrònica. Doncs bé, al pas del temps hem vist que això era una bogeria, perquè si no canviàvem com estaven fent les coses, ens trobaven
les mateixes ineficiències o les mateixes coses que estaven fent en un món totalment analògic en un món electrònic. Doncs bé, com que no volem que això passi, hem de donar aquest salt qualitatiu. I aquest salt qualitatiu representa que moltes vegades, i donat que la societat està canviant, no sé si diu, no, jo a la meva vida privada em relaciono d'una manera, has parlat de xarxes socials, de moltes, però no, a la feina això és diferent. Ja, però és que el comportament dels nostres ciutadans és diferent, per tant esperen coses també diferents de l'administració i dels seus síndics i síndiques que estan al costat i que són aquesta figura tan propera amb el ciutadà. Doncs bé, si diem, jo sempre dic, no m'agrada parlar d'administració electrònica perquè ens recorda aquest pas que hem parlat, i hem de donar un salt qualitatiu, i en aquest salt qualitatiu és on m'agrada parlar de l'administració digital. I per què m'agrada parlar d'administració digital? Doncs mira, perquè penso que una administració digital és aquesta que no només escolta el ciutadà, sinó que el que fa és que el convida, el fa partícip en el disseny de les seves polítiques públiques. A més, és una administració que el que fa és aprofitar tot el potencial de la innovació i la tecnologia precisament per donar aquest salt qualitatiu. I a més, una cosa que dius, que bé queda, però que complicada que és aquesta administració que promou un canvi cultural dintre de l'administració, perquè el canvi primer l'hem de fer per dintre, i en el moment que fem aquest canvi per dintre, el ciutadà podrà veure i podrà experimentar i viure l'experiència d'aquest canvi. Doncs bé, així és com entenem l'administració digital. Per tant, no basta amb deixar les coses tal com estan si volem experimentar un canvi, sinó que hem de fer coses. I per fer coses, com imagino que ha de ser l'administració del futur, i espero que un futur proper, aquí comptem amb vosaltres, després us plantejaré un repte als síndics, que és aquesta administració que ofereix els serveis públics de manera també digital, proactiva, personalitzada, i per fer-ho m'he permès el luxe de fer una fórmula. Una fórmula, he de dir, inspirada en Víctor Coopers, o sigui que tot el mèrit no és meu, però una fórmula que diu l'administració digital és igual a la P, que són els processos d'innovació, els processos que marquen el saber fer d'una administració, els processos que han de garantir millorar l'experiència del ciutadà i de l'empleat públic, que també la seva experiència de feina ha de ser molt positiva. Més la D, la dada, que és el motor, diem, la dada és el petroli del segle XXI. Doncs com a organitzacions, com estem gestionant, com estem fent servir totes aquestes dades perquè realment puguem oferir els serveis d'una manera diferent. També suma en aquesta fórmula la tecnologia, a la que no li donem tota la responsabilitat, em sap greu, no li donem tota la responsabilitat a la tecnologia, però sí que és una palanca que ens ajuda a accelerar aquest canvi, ens ajuda. I tot això que suma, la P dels processos, la D de les dades i la T de la tecnologia, tot això es multiplica per la C al quadrat. I què vol dir que multiplica? Que el gran canvi està en la C del canvi cultural i de la cocreació. Quan jo deia abans, aquest és un espai fabulós i que convida a la cocreació, a més, doncs veiem que l'aposta, també una aposta important, ha de venir de la mà per fer possible aquest canvi cultural i aquesta cocreació a les nostres organitzacions. Per tant, diem, l'administració digital no va, o no només va, de digitalitzar l'administració quan parlem. Si ja estem digitalitzant l'administració, ens passarà el mateix que amb l'administració electrònica si no es tracta de digitalitzar l'administració. És veritat que els documents ens han d'entrar en format digital, però realment què fem amb tot el procés, amb tot el circuit que ve darrere? No va només de gestionar documents, hem de canviar, hem de pensar, estem gestionant dades i aquestes dades seran o no seran un document i no va només d'introduir tecnologia. Per tant, les nostres administracions tenen un repte important per davant i s'han d'enfrontar a diferents desafiaments. Per exemple, i de manera molt resumida,
Un repte important és la satisfacció de les expectatives sobre els governs i la gestió pública. Tot això com s'ha de fer? Com hem d'optimitzar els recursos disponibles per mantenir els nostres serveis amb la màxima qualitat i eficiència i excel·lència? Jo penso que aquí l'alcalde segur que es troba cada dia menys recursos i allò de dir com trec el màxim profit amb el que tinc perquè és el que hi ha, no? Doncs això és un repte que tenim com a organitzacions. Com millorem l'experiència de l'usuari i com donem un impuls a aquesta col·laboració público-privada per oferir unes solucions que siguin més sostenibles també des del punt de vista social. Per fer tot això possible, no m'enrotllaré gaire, hem d'activar una sèrie de palanques que estan a les nostres organitzacions. La primera palanca és les persones. Comentaven abans, és molt important aquesta formació, és fonamental, però hem de pensar, com a organitzacions, què estem fent? La formació és important, però estem incorporant les competències digitals que ens reclamen els nostres ciutadans? Estem incorporant també això en la nostra manera de fer? Estem promovent aquest canvi cultural? Tot això com ho estem fent? Això seria una palanca. L'altra serien els processos. Hem dit que marquen la manera de fer de l'organització. Estem definint els nostres processos, els síndics que esteu en aquesta tasca d'estandardització, d'homogenització, des d'un punt de vista digital, que és diferent, l'enfocament ha de ser diferent. I la tercera palanca serien les dades. Tenim clar quin és el model de governança de la dada dintre de les nostres organitzacions? Perquè tenir clar el model de governança de les dades ens permetrà facilitar, primer, informació dintre de l'organització per poder dissenyar serveis públics que aniran adreçats als nostres ciutadans. Doncs bé, aquestes palanques ens faran moure els motors de l'organització, que és com serà el model de relació amb el ciutadà? Estem canviant, el ciutadà demanda els serveis d'una manera diferent, per tant hem de canviar el model de relació. Com serà el model de gestió? I aquí estem cadascú de nosaltres que hem de contribuir per canviar aquest model de gestió i, evidentment, quina és l'aposta tecnològica que es fa. Perquè si hem dit que la tecnologia no és l'únic ingredient, però és un ingredient important que ens pot ajudar a accelerar, diguéssim, o a facilitar aquest canvi i transformació. Per tant, persones, processos, dades que ens ajudin a moure el model de relació, el model de gestió i el model tecnològic. Jo espero i soc conscient que a la jornada d'avui, mirant el temari, podrem veure moltes experiències que no ens deixaran allò, que ens diran mira com s'estan movent coses perquè canviïn les coses de manera real. Per tant, us convido a que anem compartint les diferents experiències al llarg del matí i, sobretot, fem que cadascú de nosaltres sigui possible que les coses es puguin moure i que puguin canviar. Moltes gràcies. Molt bé, doncs donem per inaugurada aquesta jornada i gràcies a tots i que gaudiu.